aquesta que us explicaré no pot pas començar així, ja que passa en un món que amb prou feines ha donat les primeres passes, el món dels ordinadors. D'uns anys ençà, la informàtica ens porta de cap. Els nostres pares havien viscut molt feliços sense aquestes màquines, però ara sembla que si no tenim l'ordinador amb tot el que ha de tenir, que no són poques coses, a casa ens falta alguna cosa essencial. Un dels protagonistes d'aquesta història es diu Joaquim i, sens dubte, és un enamorat de la informàtica. El seu aspecte, com us ho podria explicar? És un noi com vosaltres, pot ser una mica més gran. Crec que s'assembla molt a tu. Sí, jo sóc en Joaquim. Ah, doncs, vine aquí, que tu podràs explicar millor la història que jo. Hola, tens molta raó per això que deies. Jo no puc viure sense els ordinadors. De fet, vosaltres els informàtics som una mica enredats. A vegades dieu unes coses, parleu d'una manera que no hi ha qui s'entengui. Hola, Ratonet. Quina alegria que em dones. Està explicant a aquest públic tan distingit la nostra història. Ja ho he sentit, ja. T'ajudaré a recordar. Tot va començar quan jo estava trist. No em sentia
era feliç. La causa? Us preguntareu quina era la causa? Doncs molt senzilla. Ningú em valorava, m'insultaven i tot. Em deien perifèric. Fixa't tu, quina cosa més lletja. Perifèric.
Devies trobar en Tom i Jerry, en Mickey Mouse. Sí, eren tan divertits. Els ratonins de bord i els de les passes eren feliços i sobretot eren lliures. I ho vas fer a tenir tot això de visca. I tant, sempre que podia. Ho trobava apassionant. Explica allò que et va passar. Sí, allò de Tom i Jerry. Ah, sí. Em vaig quedar que la camisa no em tocava la pell. Bé, és un dit. Aquell dia havia sigut dur, de molta feina. I segon que trobes sense forces, en l'esgotat i mig dels briscats i tot. Per això gairebé d'esma vaig entrar com altres dies a la pàgina de dibuixos animats i... Escolteu el que em va passar.
camí que veia per poder canviar les coses. Certament, aquesta vegada estaves disposat a tot. Sí, ho estava. Havia comprovat que, amb una mica d'esforç, podia provocar un fort escalfament del circuit. D'aquesta manera, hi havia algunes connexions que separades i tot començava a funcionar al revés. Sí, company, la veritat és que vas aconseguir una autèntica disbauxa, una disbauxa colossal. Ojalá no sigui un virus, vaig pensar. I aleshores em vas donar la culpa a mi, com que era vell, oi? Sí, però tenia una sensació estranya. Com estàs perdent alguna cosa. Segur, devien estar perdent la vergonya. De veritat, vaig pensar que era una pena que no s'apresis bé. Que és el moratòria sempre i se sentia perdó un tot afectat. Però com es pot estimar el ratolí de l'ordinador? Vaig pensar que la meva mare tenia raó quan deia que això la informàtica m'havia transfocat. No te s'hi creure, perquè la veritat és que vas anar a la botiga més propera a comprar un altre ratolí. I tu vas aprofitar de l'ocasió per canviar el teclat sobre pantalles. Quines idees et passen pel cap? Però com que no va dir el baile, el nou salvapantalles no s'havia activat encara. Desesperat, vaig comprendre que havia fallat el meu pla per comunicar-me. S'havia fos la meva darrera oportunitat. Jo tenia moltes ganes de solucionar el problema, així que vaig desconnectar el ratolí i amb molt de compte el vaig deixar a la paperera del escritori. Reconec que m'hi vaig deixar suaument, però em vaig enllaçar a la paperera. I vaig col·locar en el ratolí un últim model d'allò més sofisticat. Has de reconèixer que era una meravella. Quin fàstic! Tenia un botó blau, que mal gust.
escola que em volia parlar d'un nou joc formidable. Yeah.
que no podía ser, que era imposible. Vas deixar de mirar la paperera i vas tornar a mirar-la de nou. No podies creure. No comprenia que una gent com tu estigués sonicant i implorant ajuda, però de sobte, no sé com, ho vaig entendre. No era tan difícil. Tu tens vida. Jo també. I recordes el que et vaig dir aleshores? I tant que ho recordo. Em vas agafar a encarnar-me i vas substituir. Tu i jo hem d'arribar a un acord. Hem de fer un pacte. Si tu m'ajudes, jo t'ajudo. I aleshores vas murmurar una sola paraula. Gràcies. I els seus ulls es van omplir de llàgrimes. En aquell moment no vaig poder reprimir el plor. Els nostres gràcies perquè deixar viure i tots tenim drets a la vida i a viure amb dignitat. Va ser en aquest instant quan vam començar a ser uns bons amics. I ho serem per sempre.
Bueno, ja hem fet la cantata, que després de tants de mesos ja vos la sabíeu la meitat. Agrair als músics que ens han ajudat, també aquí als narradors i a tots els xiquets i a tots els pares que han anat treballant a casa. La lletra de la cançó que era molt llarga i costava. A veure l'any que ve què passa, a veure què fem. Ara ja està, ara a partir d'aquí continuarem replegarem, continuarem en menades dietes, després batuquits i a les 6 farem una cercavila batucada, una batucada, la colla de dolçaina i la moixaranga de Vinaròs, que també estarà molt bé. Gràcies per haver vingut i bones festes. I ara ja podeu baixar els vostres pares. I ara, si algú vol ajudar a recollir, també estaria bé. Vale, així ara continuarem amb la despierta, que fallaran 2 peces. Si estem un poc calladets, les podrem veure. Un poc calladets, gràcies. Ballaran Daniela, Irina, Blanca, Maribel i la seva professora Ruth Castell. Són alumnes de dansa tribal, ja de nivell intermedi.
Molt bé, mentre dir-te. I ara farem 10 minutets per acabar de preparar de la batucada, perquè hi ha gent que s'ha de canviar. Necessitarem un momentet. Així que podeu sortir fora si voleu, o que estan aquí esperant, o ara 10 minutets. Gràcies.